donar el suport, un punt de gent. Ha vingut gent de Compromís, gent del PSOE, gent de Castelló en Moviment i gent que no ha vingut perquè és un dimarts a les 5 de la vesprada i tenim molta tarea, però que sempre estan ahí, gent de sindicats, gent d'Esports en Moviment, gent d'Esquerra Unida, la majoria de col·lectius menys uns poquets senyalats. No res, dir-vos que és que vau estar divendres i dissabte, va ser un cap de setmana molt xulo a l'escola, molt bonico, que cosa aixina apropen l'escola al barri i el barri a l'escola i que es tindrien que fer més a sovint. I que segur que este dijous tenim una velaeta igual a l'Armelles. És l'últim dijous de mes i farem soparet allí en un punt d'activitats, una taula redona i estarà molt xulo. Aixina que des que puguem anirem i des que no, doncs ja mos hi contarem. Acabem com cal, acabem fent-li una xulada ben forta a la nostra consellera favorita. A José Català, va pa tu!